L'època medieval. Durant els segles XII-XIII es produiran transformacions socials i econòmiques decisives. Per una banda, hi haurà un creixement demogràfic constant i una expansió agrària i comercial. A partir del segle XIV, aquest creixement es veu frenat per successives crisis socioeconòmiques que s'aniran esdevenint: pestes, caiguda de la producció agrària. Al segle XV comença arrossegant tots els problemes que s'acabaran d'agreujar amb la Guerra Civil de 1461-71, que afectarà a tota Catalunya i deixarà el país en un estat socioeconòmic pitjor del que havia hagut en segles anteriors. L'edat moderna. Rubí va viure una important evolució socioeconòmica al llarg de tota l'època moderna. Els factors d'aquesta evolució, recessió, estabilitat i creixement demogràfic, van quedar reflexats en dos moments prou significatius. El primer va ser de 1573 a 1576, en què va patir, com la resta de Catalunya, una greu crisi de subsistència. I l'altre, de 1761 a 1766, en què hi va haver un increment poblacional que va xocar amb les estructures feudals encara vigents. La societat rubinenca va passar d'ésser una parròquia eminentment rural a transformar-se en una parròquia urbana. Aquest procés, que es va allargar durant els segles XVI-XVII, es va desenvolupar mitjançant canvis com la nova organització municipal, la immigració, en especial de persones vingudes de França i d'altres contrades catalanes, i el creixement progressiu de la prosperitat econòmica. A finals del segle XVII es produirà un redreçament econòmic que es consolidarà al segle XVIII, amb l'aparició d'una agricultura destinada al comerç.